Els criteris que ens hem basat en realitat han sigut una mica la idea de la Societat d'Estudis Històrics de fer una mostra el més ampla possible de la realitat del barri. El barri acull molta immigració i hem intentat en el dibuix reproduir aquesta varietat també de gent de diferents llocs. El passatge Maria Vila és un petit passatge que uneix dos carrers del barri i que està plantat amb pruneres, i quan vaig dibujar aquestes pruneres estaven en flor. És un espectacle de color impressionant, en realitat és molt emocionant, i segurament si no hagués fet aquest llibre m'hagués perdut aquesta meravella. El dibuix no és instantani com és la fotografia. La fotografia va reproduir un instant i només. El dibuix és una suma d'instants. Quan estic dibuixant va passar una estona. El dibuixant està exposat també a les influències de l'ambient, al soroll del trànsit, al fred, al calor. Fer aquesta exposició, entre altres coses, permet tenir una idea també com ha sigut el procés de la creació d'aquest llibre, que no només són els dibuixos ja acabats i ja terminats, sinó també veure una miqueta de quina manera s'ha gestionat, de quina manera s'ha fet les coses per arribar al resultat que és el llibre, en definitiva, no?